amb punts amorosos. El mal temps ha fet canviar d'ubicació una de les propostes més destacades del NEC 2014 a les nits d'estiu a Calella, Testament 1714, el recital musical protagonitzat per Sílvia Bel i Llúcia Vives, es va fer finalment a la Polivalent de la fàbrica Llobet Guri en comptes del Far. Una espectacular posada en escena on a través de fragments i passatges èpics en forma de romanços, l'espectador ha pogut conèixer els fets d'un dels capítols més cruels de la història de Catalunya. L'espectacle amb les veus de Bel i Vives té música original, però també adaptacions de romanços i cançons de resistència de l'època que ha treballat el compositor i pianista Carles Beltrán i el grup instrumental Etnicat. Llama a eternizar glorioso.